Obrim una nova edició de La Plaça, el programa d'entrevistes de Canal Taronja Noia. Aquesta és la darrera plaça d'aquesta temporada 2016-2017, perquè la setmana que ve Canal Taronja Noia engega ja la programació d'estiu. En aquesta plaça el que volem fer és mirar al cel. De fet, aquests darrers dies a la ciutat d'Igualada, a la Conca d'Òdena, hem mirat molt al cel per veure els globus que participaven a l'European Balloon Festival en aquesta 21a edició del Festival de Globus Aerostàtics, i nosaltres a la plaça avui hem convidat a un dels protagonistes d'aquest European Balloon Festival, el pilot igualadí Àngel Aguirre, que a més s'ha proclamat campió d'aquesta 21a edició del certamen. És un pilot que el trobem en cada una de les edicions de l'European Balloon Festival, però és un pilot amb un esperit aventurer, el que l'ha fet volar en globus als Alps, a l'Àfrica, a Sud-amèrica, sobre l'Amazones, a l'Himàlaia i també en diversos indrets d'Europa o fins i tot a l'Àrtic. Volem conèixer tota la seva trajectòria, les seves aventures a dalt del globus. Estem parlant d'Àngel Aguirre. Benvingut a la plaça de Canal Taronja. Hola. Àngel, és el primer any després de gairebé 15 anys com a director de competició de l'European Balloon Festival. És el primer any que no eres director esportiu, no eres director de competició i has quedat campió del festival. Això vol dir que portaves molt de temps aguantant? No, de fet, fa quasi bé 5 anys que havia deixat de competir amb globus d'aire calent, en part perquè ja duia molts anys competint i sobretot perquè he començat a competir en una altra modalitat dins de l'aerostació, que són els globus de gas, que motivava més, és un vol més tipus d'aventura que no pas aquest que anàvem fent d'aire calent, i ha coincidit així, ha coincidit que havia decidit no dirigir aquest any, i potser sí que ha tingut relació al relaxament aquest de tenir menys responsabilitat, i venia, la veritat és que venia a participar, igual que fem dins l'equip de Globus Contiki, els matins fem els nostres vols de passatgers i a les tardes més pel públic, com es fa, i mira, ha sortit bé i hem guanyat. Quines proves heu fet i com has aconseguit guanyar-les? Bé, la competició dins l'European Balloon Festival no deixa de ser una petita part, per mi important, i per part dels pilots bastant important. Per altres pilots venen més que res per fer el show o per fer publicitat, però l'estructura de campionat ha sigut com aquests darrers anys, com sempre s'ha anat fent quan ho dirigia jo. O sigui, són proves relativament senzilles, la prova que es diu de la llebre, que són proves de reglament oficial, però no de les més complicades que et podries trobar en un campionat del món o d'Europa com participava jo abans. No? Hi ha aquesta de la llebre, que és un globus protagonista o de l'organització que s'enlaira primer i llavors es deixa un petit marge de temps perquè s'escapi, diguem, entre cometes, i després s'obre la sortida a la resta dels globus, que hem de seguir una mica les seves evolucions. Quan aterra el globus llebre, ell posa la diana al terra en el seu punt d'aterratge, que no sabem on serà, i hem d'intentar passar per la seva diana i llançar el testimoni el més a prop possible de la creu. Aquesta és una. Una altra que també es fa habitualment és la meta del jutge, que es diu, que és una diana que decideix el director abans d'enlairar-nos, ens dona les coordenades d'on estarà una diana, i hem de, igual, fer les evolucions per passar el més a prop possible d'aquella creu i tirar el testimoni. I una altra que es va fer aquest any és una que es diu com un vals de cavil·lació, que és tres dianes obertes i tu durant el vol, segons els vents que trobes, tries d'anar a la que et anirà més bé. Aquest any n'hi havia una a Calfont, un al Pla de la Massa i l'altre al mateix camp de vol. Tu ets un experimentat en això de pilotar globus, coneixes a més a més Igualada, la Conca d'Òdena. És un bon lloc per volar, tant meteorològicament com orogràficament? Sí, és un bon lloc per volar. No és el meu preferit, diguem. És un bon lloc per fer vols relativament... està limitat, diguem. Estem a la Conca d'Òdena, pel mateix nom de la conca, ja es pot imaginar que és una conca. Estem envoltats de totes les muntanyetes, que són Mollons, Castell de la Pobla, La Tossa, Puig Aguilera i els Molins. Això serien les vores de la conca, i això fa que quedi protegit dels vents de més o menys totes direccions, i dins el fons de la conca queden bones condicions per volar. Però és que això és... podem fer vols de 10-15 quilòmetres,
que seria el diàmetre que pot tenir la conca, i a la que sortim en alçada per sobre dels límits d'aquestes muntanyes, ja és una zona que sí que hi fa vent, i el vent predominant és en direcció a Barcelona, diguem. I llavors hi ha una limitació, que és el radi d'acció de l'aeroport de Barcelona, que comença, diguem, entre els Mollons i el Castell de la Pobla. O sigui que... Per tant, hi ha gaire marge de maniobra, no aquí massa, a la conca. Ni de fer vols molt espectaculars o molt alts. Però bueno, està bé per fer tot el que es fa, vols de prova, vols de demostració, vols d'exhibició, és un bon lloc. I l'alçada màxima a la qual podeu volar, quina és? Aquí estem limitats a 1.500 metres respecte al nivell del mar. O sigui, pel tema dels avions. Sí, que serien uns 1.200, 1.100, 1.200 del terra. Mm-hmm. Pels pilots, què representen aquests 4 dies de l'European Balloon Festival que s'acaben de celebrar a la ciutat? Què representa per la gent del món dels globus aerostàtics? A veure, venen pilots de molt diferent perfil, diguem, no? Jo crec que hi ha el pilot que ve amb ganes, com que és a principis de temporada dels campionats oficials, encara no s'han fet. Diguem, justament aquest cap de setmana següent és el campionat d'Espanya. Llavors, això és un bon entrenament, diguem. És com venir a fer la pretemporada? Sí, una mica sí. Els que estan motivats en competició, sí. Després hi ha els pilots més professionals que venen només a fer passatgers, vols turístics al dematí, i aprofiten l'atractiu del festival de que un passatger pugui volar entremig de tants globus, és un atractiu afegit important. Hi ha altres pilots que venen amb un globo petit però amb publicitat, o pugui ser un banc o qualsevol marca, doncs que els interessa que participi aquest globus en un festival perquè hi ha difusió mediàtica. I després hi ha el perfil del globero més amateur, que pugui venir amb la família a fer de l'estranger, a fer unes mini vacances aquí aerostàtiques, no? Que ve en plan ben relaxat, la classificació no li importa tant, el que li importa més és fer vols controlat per una organització, amb facilitats, amb hotel, i passar la resta del dia coneixent el territori. Enguany, una de les novetats és que hi ha hagut aquest camp de gespa en el nou parc central que s'ha inaugurat coincidint amb l'European Balloon Festival. És crucial pel festival poder tenir aquest terreny adequat? Sí, nosaltres creiem que sí. Fa molts anys que ho reclamem des de l'organització. A tots els campionats o festivals que hem anat arreu, aquest es podria dir que és dels pitjors camps d'enlairament que teníem. Podem tenir altres avantatges, però com a camp, fins al punt de que coneixem uns quants pilots que de fora que no venien a participar només per les condicions del camp on han d'inflar el seu globus. Això des de la visió nostra de pilots, no? El haver d'obrir la vela del globus sobre de pols o brutícia, doncs això no ens agrada. Per nosaltres el globo no és un trasto, no és una cosa important, s'ha de mantenir maco, alguns porten marques, logotips, que això és un punt important des del punt de vista, com dic, nostre. Des del punt de vista extern del públic, jo crec que també, i en el cas d'Igualada, que és un camp municipal, i això jo crec que se li traurà molt més rendiment, tant per la gent, la imatge dels globus sobre l'herba és molt diferent, i després les possibilitats que obre això a fer altres coses, a part d'aquests 4 dies de festival, queda per tot l'any una zona verda que no hi havia, jo crec, a Igualada. Hem parlat abans del vent, has anomenat el vent, de fet és un dels instruments o una de les característiques importantíssimes en qualsevol vol de globus aerostàtic. Què és el que necessiteu, els pilots, per tenir un bon vol? Sí, com bé dius, el vent és el més important per nosaltres, fins al punt de que un cop ens enlairem, nosaltres ens convertim en vent, diem de vegades, no? Això ho expliquem cada vegada que volem amb els nostres clients, amb els vols turístics que fem, no? És una de les curiositats. Les condicions ideals que em deies, doncs, és vents amb calma, el més fluixos en superfície, a l'hora d'enlairar-nos i sobretot per aterrar, i en alçada, com més variats, tant en direcció com en velocitat, millor. O sigui, el globus, per això es diu aerostàtic, ell està estàtic a l'aire, i si no hi ha vent no es mou, i si hi ha un vent de 10 km per hora va a 10 per hora, i si n'hi ha un de 100 per hora volem a 100 per hora. I si el vent va cap al nord, anem cap al nord i no podem girar ni un metre a la dreta ni un metre a l'esquerra. Llavors això és una de les sensacions curioses que deia, que ens convertim en vent. De vegades hem volat nosaltres a 120-130 km per hora i no se't mou ni un cabell, no?
Llavors això és una sensació molt estranya. Perquè estàs integrat a dins del propi vent. Vas dintre del vent, amb la mateixa velocitat i mateix rumb, llavors la sensació és que estàs quiet. I això només es pot experimentar amb un globo aerostàtic, no? És una sensació bastant especial. És de les màximes velocitats a les quals has arribat volant en globus, sí, o no? Sí, 133 em sembla que va ser el màxim nostre. Però ja et dic que... No hi ha radars, no, al cel? No, de moment no. No, però no tenim... Ja dic, no tenir control per frenar ni per accelerar, doncs és una sensació curiosa. No es té control, però com aconseguiu més o menys controlar el globus? Sí, exacte. La part de la competició que deia que ens agrada i que d'això falta encara molta cultura, diguem, de globo, el que ens agrada és difusió. Molta gent no sap ni tan sols doncs, que hi ha una federació i que és un esport regulat, igual que pot ser el futbol o el tennis. No? La manera com competim, la gent pensa, bueno, si se t'emporta el vent, a tothom se li importa igual, no? A tots els globus, i no hi ha manera de comparar qui és millor que un altre. Però sí, seria una mica comparable a la navegació a vela, per exemple, amb velers, però amb tres dimensions, diguem, no? Nosaltres el que sí tenim control amb el cremador és escalfant més l'aire del globo puja i deixant-lo refredar o obrint unes vàlvules baixa. Llavors, a cada nivell d'alçada tenim diferents vents, amb diferents direccions i diferents velocitats. Llavors, es tracta de llegir, entre cometes, una mica el vent i saber a quina alçada tindràs la direcció que a tu t'interessa per anar al punt concret on vols anar, no? Es tracta el repte és amb un aparell que no és dirigible, que per això al segle XVIII es va deixar de volar en globo i es pensava que no servirien per res els globus, fins que van arribar els dirigibles. Continuant, el dirigible és l'evolució del globus com a invent, no? Però el globus va recuperar com a element absurd, diguem, que no serveix per res perquè no es pot dirigir, amb la perícia del pilot, amb la navegació amunt i avall, amb tres dimensions, poder fer anar aquest aparell que no es pot dirigir, jugant amb el vent, poder-lo fer anar a un punt concret, fins al punt d'arribar a 15 quilòmetres lluny, a un punt on la diferència sigui de centímetres d'una creu que ens posen a terra. No? I això es pot aconseguir? S'aconsegueix sovint o són reptes difícils? Si la prova està ben posada per part de direcció i el pilot és prou experimentat per fer-ho, doncs s'aconsegueix. Això és la satisfacció del pilot competitiu. És a dir, sempre hi ha algú, sempre es pot enganxar alguna capa de vent que et porti cap allà on vols anar, si més ràpid o més lent, suposo. Si la prova està ben posada, sí. Per gestionar tot això, per intentar pilotar el màxim del que es pugui al globus, què és el que porteu a la cistella? Clar, això va ser un dels potser motius de que jo deixés de competir fa uns anys amb això, va evolucionant i paral·lel amb la tecnologia ha canviat molt. Nosaltres quan vam començar no existien els GPS. Nosaltres fem escola també, ensenyem gent a volar i avui dia tothom vola amb GPS, però no només hi ha un aparell GPS petit aeronàutic, sinó que s'ha sofisticat bastant i es vola amb un ordinador a bordo, fins i tot un ordinador al globus i un ordinador al vehicle de seguiment de terra. I bé, ni que el globo continua sent com a base no dirigible igualment i només tens el foc per pujar i baixar, però sí que li pots entrar coordenades a un programa d'ordinador que et dirà quines el pots conjugar una mica amb les previsions meteorològiques. S'ha sofisticat bastant amb la tecnologia, amb informàtica, diguem, no? Això és la part informàtica. En quant a tecnologia pròpia del globo, l'únic que tenim és, com abans, el foc i les vàlvules per obrir i baixar. I el saber si tirant amunt trobes un vent cap a l'est o si anant avall trobes un vent cap al nord, això és intuïció encara? Sí, jo crec que per sort... O com s'aconsegueix llegir les diferents capes de vent que no es veuen. Sí, més que intuïció, jo diria, sí, una part d'intuïció i experiència, no? Nosaltres, clar, som entusiastes d'això, és el nostre i tal, i diem que és quasi com un art, no?, el de trobar... Jo de vegades els dic als alumnes, els que comencen a volar amb nosaltres i que veuen les evolucions que fem, que han de fer moltes hores de vol fins que notin que, perquè alguns diuen, no, bueno, cada quan he de donar-li el cremador, cada quan hem de posar-li foc, o cada quants segons he d'obrir la vàlvula i durant quant de temps l'he de tenir oberta. Nosaltres ensenyem una mica a que
el pilot i el globus pròpiament sigui tot junt, no? No una mà que li dona la maneta del cremador, sinó que sigui automàtic la reacció, que tu quasi et notis a tu mateix pujant i baixant dintre la cistella, siguis tot un, no? Quan s'arribes a aconseguir això, mirant en fora, sense mirar els aparells, escalfar i refredar el globo, és quan realment et notes que estàs volant i que estàs controlant tu el globo i no és el globo que et porta tu on vola el vent. Què és el que sents quan voles? Això deu ser molt personal i cada pilot deu sentir-ho diferent i cada passatger que puja deu sentir diferent. A mi m'ha enganxat fa quasi 30 anys. Vam provar moltes modalitats i tot cansa, suposo que el globo també deu acabar cansant, el que es diu típicament que tot cansa, però el globus a mi encara no, encara no m'ha cansat, no li trobo al final, cada dia que surto n'aprenc i de seguida que m'enlairo em noto com fora de la realitat, no? Una mica, i és el que busco, una mica, no sé si el per què, però les multituds una mica m'agobien i l'estar aquí dins, una mica busco l'estar, diguem, sense tocar de peus a terra, no? Allà és on estic com més còmode. No només a l'aire, que de fet a l'aigua també, eh? No sé, perquè deu tenir relació amb la gravetat. Avall, no? Sí, però sense tocar. Sí, perquè també ets instructor de submarinisme, no? Sí. I és també un altre dels llocs on m'hi trobo còmode. L'aigua. El vol en globus, però, és una feina d'equip, normalment, a no ser que el pilot vulgui estar moltes hores, entre que terra va buscar el cotxe, després torna, que segurament alguna vegada també ho heu fet amb aquest esperit aventurer, però és una feina d'equip, no? Sí, com a feina és d'equip, com bé dius, es poden fer reptes en solitari, evidentment, i com a esport també reivindiquem moltes vegades que se li doni més importància a l'equip que ens ajuda, perquè és tan o més important que el pilot que està dalt. Fins i tot a les classificacions d'aeroestació com a esport sempre figura només, el llistat és de pilots, i jo crec que hauria de ser considerat esport d'equip, no? Així com el tennis sí que és un esport individual i surt el nom del tenista i és un sol, jo crec que hauria de ser més com un futbol, un handball, o així, hi ha el nom de l'equip, no el nom del pilot. De fet, quan vas recollir el premi a l'European Balloon Festival, vas fer sortir tot el teu equip a dalt l'escenari, que els van donar una medalla, també. Sí, una mica era això, no? Fins i tot fa anys enrere que pensàvem coses per innovar una mica al festival. Algun any que vam fer fins i tot algunes proves competitives, quan no es podia volar, o abans o després de volar, per l'equip de seguiment. Doncs cronometrar com empaqueten el globo, o una prova de conducció amb remolc, o de, bueno, proves divertides per fer-ho divertit, però per donar-los una mica d'importància i rellevància a l'equip que ens ajuda. Has volat a molts llocs, ho hem dit al principi, hem anomenat alguns indrets del planeta on has volat, sobretot arrel d'un projecte que vau començar des de Globus Contiki, empresa que vas cofundar juntament amb Miquel Massaguer, que teníeu com a repte volar sobre els quatre colors de la Terra, el groc, el blau, el blanc i també el blau. Verd. Albert, no sé en quin ordre els has dit. El del mar, la vegetació, sí. La terra dels deserts i el blanc del nord, del diguéssim, del gel. Què t'ha portat cada experiència? Per què aquest repte de volar sobre els quatre colors i com es veu des del globus les diferents parts del món? Sí, a veure, de fet, no va ser un projecte de dir anem a veure aquests quatre colors, com dius tu, sinó que igual, segurament, que la creació de Globus Contiki, una mica el que et porta el vent, no? Anava a dir la corrent o el vent, no? No és una cosa molt planificada, tampoc, i sempre hem anat una mica sobre la marxa i sobre la intuïció i la passió que anem trobant en cada moment. El que sí que hi ha hagut des del començament de Globus Contiki és un esperit de repte, d'anar a buscar el que... d'aventura, en definitiva, i que l'hem trobat en el globo, i un cop estem dins el globo, del que no s'ha fet mai en globo, o on no s'ha volat mai en globo, i arrel d'això, poder la primera de les expedicions grans, diguem, que vam fer, va ser la de l'Amazònia, l'any 2001,
buscàvem informació i tothom deia que era impossible volar a l'Amazònia perquè no es pot aterrar en lloc, tot és selva molt espessa, inaccessible, i com traureu el globo i el primer aterratge s'estriparà tot i tal, i bueno, totes aquestes dificultats són al final que ens encoratja a dir, bueno, i per què no, si que algú no hi hagi anat mai no vol dir segurament que no es pugui fer, no? Almenys s'ha de provar. I allà sí que recordo la primera que vam compartir les primeres sensacions i vam anar amb tres globus petits i a l'acabar el primer vol tots vam coincidir amb que va ser com una explosió de que el cervell com que no podia absorbir tant el que havíem vist. Vam pujar 1.000 metres amb una atmosfera molt neta i pujant 1.000 metres amb una atmosfera neta arribem a veure un radi de 100 quilòmetres més o menys, o sigui, i tot era verd, i no hi havia res de civilització, no hi havia ni cases, ni cables, ni cotxes, ni carreteres, ni camins, ni res. I això ens va copsar bastant. Llavors vam seguir, vam estar 5 setmanes allà, vam fer uns quants vols i... Vau poder aterrar? Sí, sense que s'estripés el globus? Baixar sempre baixa. Bueno, això és una altra cosa, que no s'estripi, és una altra. Sí que es va estripar, sí que vam caure dins a l'aigua, sí que un dels tres globus es va abandonar, però no va haver accidents greus, no va... O sigui que sí que era possible, i ho vam fer, i va ser un èxit. I arrel d'això vam dir, oh, va ser un èxit, vam dir, va, hem de preparar la propera expedició, on, aquí, hem vist tot verd, a veure si hi ha a la Terra altres superfícies tan grans on tant com pugem, tot ho veiem igual. No? El Sàhara se'ns va acudir de seguida, un oceà, el gel, Antàrtida pel nord, no sé. I n'hi deu haver més, potser, però se'ns van acudir aquests i el següent després de l'Amazònia va ser el Sàhara. I allà com vau viure l'experiència? Amb el que havíeu après a l'Amazònia, com vau anar al Sàhara? I què us vau trobar? Cada una és diferent, eh? De fet, el vol en globo en si en aquests llocs és un gran repte des de la preparació. Cada viatge d'aquests és més d'un any de preparatius. Pot suposar enviar el material mesos abans, perquè de vegades s'ha d'enviar en barco o no hi arriba, o de vegades hem d'enviar gas fins i tot per repostar perquè en aquests llocs no n'hi ha. Des d'això es disfruta des dels preparatius. Un cop allà els vols són increïbles, però també una part molt important és el conviure amb la gent d'allà i l'adaptar-te al moviment d'allà. A l'Amazònia, els tot terrenys que tenim aquí per seguir el globo no serveixen per res. Llavors, el camp base era un barco fluvial amb els globus a dintre, el gas a dintre, i dormíem amb hamaques al barco i amb això ens movíem pels afluents de l'Amazònia. I l'aterratge el fèieu també en aquest barco? Un ens va sortir bé, el barco. Mm-hmm. Els altres van ser això, 2 dies obrint un camí dins la selva, 2 dies per despenjar el globo de la vegetació, haver un globo dins l'aigua i haver de bussejar i estripar-lo per sota perquè es buidés d'aigua si no el podíem pujar. Però bueno, això és el que busquem, no? Aquest tipus d'aventuretes així. Llavors el del Sàhara vam haver d'adaptar un camió en 4x4, però clar, aquestes expedicions totes són amb els mitjans que podem. Llavors, me recordo que vam anar a León a un cementiri de cotxes que hi ha de la Telefònica i vam comprar un camió que estava allà abandonat, un camió 4x4, i el vam adaptar una mica i vam baixar-hi des d'aquí conduint amb dos vehicles, no?, d'aquest tipus. Després del Sàhara vam planificar la del Blanc, anàvem a buscar el gel, ens atreia a qualsevol lloc on pogués ser grans extensions de blanc. I vam triar Groenlàndia, que ens atreia des de ja feia molts anys, i de fet va ser dels més bones. En aquesta només ho vam fer el Miquel i jo. Groenlàndia és una destinació cara de tota la logística, i amb l'excusa de celebrar els 20 anys de Globus Contiki vam decidir anar a intentar fer vols a Groenlàndia, que també hi havia molt pocs o cap antecedent de volar tant al nord. Allà amb el complement d'haver de calcular les altes temperatures que us podíeu trobar una vegada al cel, no? Sí, baixes temperatures. Per això. Sí, això era una de les dificultats, per mi el que em va quedar d'aquell viatge com a més, a part de l'impacte aquest de sobrevolar tot blanc, va ser la convivència i l'ajut que vam tenir de la logística de la gent d'allà. Ho vam fer molt al nord, on són tota la població és inuit, i tot el moviment del globo i el seguiment i el rescat que n'hi diem ho vam fer amb trineus de gossos. Vam estar 5 setmanes convivint amb ells, que tot i que ja tenen el seu telèfon mòbil i les ulleres de sol, doncs van vestits encara amb pells d'animals, i tota l'alimentació seva està basada en la caça, no? I
duíem el trineu de gossos, el globo petit a darrere, però també hi duíem les foques que anaven caçant pel camí, i tot això era acampant, i va ser una experiència brutal. I el blau, com el vau planejar? I el blau està encara mig pendent, però... Ho vau intentar, no? Sí, sí, l'hem intentat i el seguirem intentant. Aquest el vam fer als 25 anys, el 2014, 2013-2014. Sempre ens havia fet gràcia. De fet, l'origen de Contiki és el viatge de l'expedició Contiki original de l'any 1946, on Tora Iardal va voler demostrar que els habitants de Polinèsia provenien de Perú i va fer aquesta navegació del Pacífic amb una balsa primitiva. I nosaltres ens feia gràcia sempre fer aquest itinerari i el vam fer aquesta vegada amb un veler modern, normal, però amb un globus sobre. I ens vam inventar aquí com una espècie de matalàs inflable per intentar enlairar-nos al mig del Pacífic, fer un vol simbòlic allà on tot veguéssim blau, però no va, aquest vol en concret no va sortir massa bé, tot i així hem fet altres vols sobre el blau, que el blau l'hem vist, diguem ja, però queda encara una mica pendent això de sortir del mig del Pacífic. No? Un cop allà vam volar sobre illes que no s'havia volat mai, vam volar a les illes Tonga, amb alguna de les Tuamotu de Polinèsia, i així. Però ben bé al mig, que és una cosa d'aquesta, es va posar tossut on hi hagués terra més lluny de tot arreu, no ens vam trobar prou valents com per enlairar-lo. Heu volat sobre aquests indrets del planeta on hi ha molt poca vida civilitzada. A tots aquests llocs heu trobat que en tenien la cultura del globus, havien vist mai un globus, sabien del que els hi parlàveu. El globus és un llenguatge internacional, que és el que n'heu après? A veure, una cosa és la competició, que és una de les maneres que ens ha permès viatjar, també, abans de que deixés jo de competir, doncs, com et deia, sí que havia estat bastants anys fent competició internacional, i això et permet conviure i conèixer i fer amistat amb pilots d'altres països i veure la cultura. Sí que hi ha una cultura aerostàtica dins dels globeros, diguem, no? Dins dels pilots d'aerostació. Hem fet campionats del món a Austràlia, a Japó, a llocs on ja hi ha globus, i és una de les parts de l'esport, és conviure i conèixer altres cultures. Un altre tema bastant diferent és les expedicions, que anem a intentar volar als llocs més remots possible, i aquí no hem vist mai un globus. I això jo crec que ens ha donat unes vivències i unes anècdotes molt especials. Hem trobat reaccions de tot tipus, des de pànic, de veure, clar, la selva, ells sentien el soroll aquest del cremador que la gent d'Igualada està acostumada a sentir, que de vegades ja sé que en despertem algú a primer del matí que no li deu fer gràcia, però hem tingut casos d'això, estar en un poblat, la gent, i sentir el cremador i no veure-ho perquè veníem volant baixets, i llavors veure de cop un globo de 5.000 metres cúbics vermell aparèixer per allà, i la gent corre, però corre com si es pensessin que s'acabés el món. I després parlant amb ells, doncs, que pensaven que eren, jo què sé, hem tingut mil anècdotes d'aquestes super sorprenents i molt maques, no? I també com et rep la gent si aterres en un lloc que no t'esperes. Jo sempre, un viatge que hem fet diverses vegades, i que Marroc mateix el tenim aquí a costat, i molta gent ja ha agafat la moto o el 4x4 i ha anat a Marroc, però hi ha uns circuits més o menys típics, i la gent d'allà, quan arribes amb el teu 4x4 a tope equipat i tal, doncs, no sé, a molts llocs ja et reben d'una manera, no? Com a turista amb el teu super 4x4. La cosa és que aterres en un poble del mig de l'Atlas que no tens previst anar-hi allà i no han vist mai un globo, i veuen que això ha arribat una mica sense voler allà. Els ha caigut del cel, sí. Mai millor dit. Exacte, i bueno, i tothom, vull dir, les sensacions t'ajuden molt. A l'Amazònia recordo el que deies, se'ns va estripar un globo del tot, vam arribar a un poblat i van parar tota l'activitat del poble, i totes les dones del poble es van estar a cosir el globo durant 2 dies sencers, sorpresos i agraïts de que anéssim a parar allà, que no estava previst, no? Això és una de les gràcies del globo, jo crec. I s'animarien a pujar al globo o li tenen recança aquests territoris que no coneixen que és un globus aerostàtic? Home, recança i moltíssima por li tenen, però nosaltres és el que hem intentat sempre, una mica com agraïment, de convidar-los sempre, els hem convidat a volar, no? Aquest cop mateix que tot el poble es va posar a cosir, els hi vam fer un vol captiu, d'aquests de lligat amb cordes, i vam pujar tot el poble, i imagina't la sensació, alguna vegada a un dels guies inuits el vam portar a volar sobre els icebergs. Sí, a cada viatge d'aquests hem intentat compartir, igual que ells ens donen
i ens permeten gaudir de la seva cultura i el seu territori, el mínim o poc que podem fer nosaltres és fer-los volar allà sobre de la seva terra. Què és el que et permet veure des d'un globus que no pots veure des d'un helicòpter o des d'un avió o des d'un ultralleuger, des d'altres aparells que volen? Quina és la diferència que hi ha? D'entrada, que també suposo que la podries tenir des d'un altre aparell, però no crec que sigui el mateix, és una visió en perspectiva, no? Que això també ho podem fer a terra, no? Si et mires les coses des de certa distància, de vegades és interessant apartar-te una mica del detall per entendre el que passa. I això amb el globo, almenys a mi, em passa molt, ni que sigui a poca alçada. Enlairar-se d'aquí a Igualada mateix, el que et deia, la sensació és que em desconnecto una mica de la realitat i la veus des de certa distància, i això et fa entendre bastantes coses, no? Això seria poder la part més filosòfica, si vols, però en la realitat doncs sí que veus coses. En general tot es veu, i tothom coincideix, que es veu més net i més endreçat des de l'aire, no? Després també hi ha curiositats, clar, hi ha cases que en territori que coneixes, potser per aquí a Igualada, doncs coneixem cases amb una façana espectacular i quan hi passem per sobre té un pati fet una merda, no? I al revés. I veiem, de vegades des de l'aire, clar, és una mica indiscret, però no ho podem evitar, passem per sobre, no? És la vista aèria, és el que veu l'ocell. Home, quan es vola a Igualada es veuen moltes més piscines del que ens podríem imaginar voltant pel carrer. Exemple, això és, és una de les fotos que deixa volar Igualada. Sí, al revés, no? Pots veure interiors molt ben arreglats i amb façanes, cases més lletges, però bueno. Però la sensació de volar, quin és la sensació que porta el globus en comparació amb altres aparells que també volen? D'entrada, una de les primeres és que estàs en contacte amb l'aire, que estàs a l'aire lliure, tens els peus sobre una cistella, però el cos està a l'aire i t'estàs movent a la mateixa velocitat que el vent, o sigui, ets una mica un observador, però dintre del vent. No? Anar dintre una cabina d'un avió, d'un planejador, d'un ultralleuger, és molt diferent. Hem volat amb molts aparells nosaltres. I el globo, jo sempre dic que flota més que no pas vola, no? I està allà com fora de tot i espectador, no? Això, la visió des d'allà dalt, era el que et deia que fa 4 anys que competeixo una altra modalitat, són els globus de gas, que encara és, diguem, el top, per mi, jo crec, de qualsevol pilot de globus, perquè és el silenci total, són globus d'un gas més lleuger que l'aire, d'heli o d'hidrogen, i no tenen ni cremador, no tenen ni el soroll del cremador i tenen molta més autonomia. Amb aquests nosaltres ja estem volant 3 dies i 3 nits sense parar. Sense tocar terra. Sense tocar terra. No hi ha cap avió que tingui aquesta autonomia. Llavors, com a sensació que em preguntaves tu, doncs és encara molt més. Arribes, desconnectes, o almenys jo, és una sensació personal potser, que desconnectes molt del que passa a terra. Home, clar, si et passes 3 dies a l'aire, segur, eh? Sí, perquè, clar, aquí a la que ens enlairem amb un globo normal d'aire calent, des de l'enlairament, si preveiem volar 1 hora i mitja, que és el normal, ja vas pensant en on aterraràs, perquè sigui segur, perquè a veure on et vindran a buscar i tal. Allà surts, l'últim que vam fer, ens vam enlairar del nord d'Alemanya, de nit, ja, i llavors voles, i clar, et deixen anar, perquè t'estan aguantant allà, el globo està, diguem, sobre l'estrat, treuen el llast, i allò amb silenci, tira amunt fins a 1.000, 2.000, 3.000 metres, quan veus les llumetes petites a baix i el vent se t'emporta a 50, 60, 100 km per hora, 20, i tires, i al cap d'unes hores d'estar al·lucinant per allà, i doncs comença a sortir el sol, i bueno, i passes tot el dia i veus que el sol es posa i no t'has de preocupar per aterrar perquè saps que pots continuar, i passes tot Alemanya i entres a França i travesses els Alps i veus el mar i ens vam ficar al mar. Això va ser un vent, ara està on tenia el vent aquest últim, que et deia, al nord d'Alemanya, vent amb el vent ben bé del nord, vam al Mont Blanc, vam passar just per sobre el Mont Blanc, després del Mont Blanc vam entrar al mar i vam baixar tot Itàlia paral·lela pel mar, per això deia que el blau sí que el havíem vist, en aquest vol concretament vam estar 20 hores sobre el mar, vam fer tot Itàlia i al final vam aterrar a la punta de la bota d'Itàlia al cap de 3 dies. No? I es controla més o menys de la mateixa manera que el globus amb cremador, o no, sí, aquest globus de gas? El principi de vol és el mateix, que no és dirigible, l'únic que varia és el que li dona sustentació. No? En el cas dels globus d'aire calent és l'aire més calent el de dins que el de fora, en aquest cas és un gas més lleuger el de dintre que l'aire de fora.
I al principi és també una vàlvula a dalt, el que la gent d'aquí haurà vist en els globus d'aire calent, que l'accionem per unes cordes a la cistella, allò ho obres una mica i deixes anar una mica d'hidrogen, del gas de dintre el globus, i això el fa baixar. I l'única manera de frenar la baixada és tirant llast. El llast és els sacs de sorra, com els primers globus antics. Tecnològicament no han evolucionat gaire, per sort, és el mateix principi. Llançant sorra fas que el globus sigui més lleuger i pugem, i si puja massa, perquè anéssim a més de 6.000 o del que sigui, anem amb oxigen i tot, obrint i alliberant gas, baixa. Quan se t'acaba o el gas o no tens més sorra per llançar i ja no pots llançar res més, que a vegades acabem llançant-ho tot per la borda, has d'aterrar. És així de simple i d'aventura. Per mi això és la màxima aventura. Sortir del nord d'Alemanya sense... Sí que tenim unes previsions, clar, però sense saber si aterraràs al cap d'un dia, de dos o de tres, si aterraràs al cap nord o aterraràs a la punta de la bota d'Itàlia, doncs això per mi és el màxim exponent de l'aventura. I dorms tranquil en aquests tres dies que et passes dalt del globus i que és com fer unes mini-vacances? Sí que dorms. És obligatori anar dos pilots i es fan torns. Seria una mica comparable a una travessa en veler, no? Es fan les guàrdies, que cada equip se les gestiona a la seva manera. Tranquil pot ser el màxim de tranquil, o sigui, pot ser un son que no podràs fer mai a terra. Jo dormo poc, la veritat, amb aquests vols, perquè vull absorbir-ho tot. Poques vegades podem estar flotant tantes hores, no? Com pot ser alguna estona el més estressant possible. Esclar, està volant i se't forma una tempesta a prop i això, dorms poc. La veritat és que es dorm poc, però que és una sensació que és molt difícil d'explicar. I agafant aquestes alçades, com us coordineu per no trobar-vos ni cap avió ni cap altre aparell a l'aire? Si sortiu de nit i tot i... Sí, un dels vols vam passar per París i envoltats de tràfic aeri. Aquests vols només es poden fer, o seria molt difícil de fer, fora d'una competició. Aquests vols només en fem dos a l'any, un als Estats Units i un a Europa, dins d'una organització d'una competició, tipus una europea amb un festival d'aquí, però específic de globus de gas, i és campionat del món, o sigui, i l'objectiu és màxima distància. No hi ha dianes, no és vol de precisió, sinó qui va més lluny. I tot el resta de reglament és obert, carrega el que vulguis, de menjar, de dormir, del que vulguis, però a veure qui arriba més lluny amb el temps que vulguis, no? I llavors l'organització ja està coordinada amb tots els centres de control de tràfic aeri de tots els països per on es passarà. De fet, una de les limitacions fa dos anys anàvem molt ben classificats i vam haver d'aterrar perquè no ens van deixar entrar a Bielorússia, no? Vam sortir de França, vam travessar França, Alemanya, Hongria, volíem girar més cap a Lituània, el vent ens va tirar cap a Bielorússia i ens van fer aterrar quan encara teníem autonomia per seguir volant. I el rècord d'alçada i distància, quin és el que has obtingut amb aquests globus de gas? D'alçada no ens deixen més de 6.000 metres, ja hem anat a 6.000, no és una alçada massa de rècord, però és alt. Una expedició junt amb els d'Ultramàgic vam volar més alt. Quan vam creuar el Kilimanjaro vam volar 8.000 metres, aquest és el meu rècord personal, són 8.000 metres. I de durada és això, de moment 3 dies i 3 nits i 2.600 quilòmetres d'una tirada. I no fa vertigen pensar que estàs allà dins i que per sota teu tens un buit de 6 quilòmetres? Gens. Vertigen, gens. Moltes estones es té por, o sigui, no sé per què, de vegades per una tempesta o de vegades et venen altres, de vegades és por que has de tornar a aterrar i que hauràs de tornar a lo del dia a dia, però és una sensació molt estranya, aquesta de volar dia i nit. I ara l'objectiu, almenys per mi, no és tant quedar primer, com tampoc ho era aquí a l'European, sinó volar com més alt millor, i sobretot com més temps millor. I penso que queda molt per fer amb globus aerostàtic, però que s'ha de tenir les ganes, però que està tot per fer, que es pot volar més alt, més lluny i més estona encara. Perquè hi ha molta recerca i desenvolupament, molta indústria darrere que investiga sobre com anar sumant reptes en el món dels globus aerostàtics o no? Sí que n'hi ha, però el que falta més és l'esperit de fer-ho. De vegades hi havia, deveu sentir, quan es va fer la volta al món, el Richard Branson,
de Virgin, que molta gent el criticava perquè és un tio mediàtic i clar, clar, que ell té molts calés, pot fer-ho. Jo, si demà em diuen de fer un intent de volta al món, hi aniria, però que no, penso que té molt valor, que no tothom qui té molts diners, que els diners no ho són tot, vaja, que és molt poca cosa, que té molt mèrit que un tio que té molts calés i que no li cal, tingui el valor d'apostar per això, no? Que no, que el fet de tenir molts diners no li fa més fàcil ni li treu valor. Hi havia molta gent que el criticava, sí, bueno, aquest clar que se'n va fer la volta al món, bueno, a veure quants hi anirien a fer la volta al món quan hi ha un cert risc i no s'ha fet mai, no? Clar, perquè en aquests reptes que ha d'anar sumant la indústria dels globus aerostàtics, suposo que també és un hàndicap que sigui un món més aviat reduït de les persones que us hi dediqueu, no? Suposo que sí, comercialment, sí. Però per això, bueno, tornant a l'europea, en una part que a mi m'interessa molt i que crec que a Igualada s'ha aconseguit, és el transmetre una mica aquest esperit d'aventura amb globo, de passió per volar amb globo. No només tenir un globo per fer diners perquè pugui ser una indústria més, ja que pujant-hi 7 o 8 passatgers podem anar vivint... Això no, o sigui, ha de ser al revés, ha de ser... Sí que necessitem diners, evidentment, i gràcies a poder fer vols turístics podem fer, però no deixar de fer l'altre, no? I tenim dos casos ara, aquests dies en parlàvem molt del... Tenim un pilot que està punter als campionats a nivell nacional, Carles Figueres mateix, ahir vam fer un sopar i ho parlava, no? Diu, jo és que quan tenia 8-10 anys veia els globus sobre Igualada i vaig tenir... La conversa venia de si els adolescents d'ara tenen clar que voldran ser de grans, no? I ell ho va tenir claríssim de la passió de veure els globus i ho ha aconseguit i està treballant d'això i a cada expedició, i no només com a feina, no? O sigui, té la passió per volar. I ara hi ha un altre pilot encara molt nou, el Pol Tarafa, doncs, que ahir els vaig veure jo per primer, l'he format, ha fet el curs amb nosaltres i ahir doncs, ja es van fer la seva samarreta d'equip, encara té molt poca experiència, no? Però se li veu aquest esperit de volar en globus. La seva il·lusió ha sigut participar al seu primer europeu en Balloon Festival, s'han fet les samarretes seves d'equip, tots iguals, el que dèiem abans de l'equip, i és això el que fa falta, jo crec, no? Gent jove i gent amb empenta, no només a treballar en globus, sinó en volar, i com més millor. A partir de quina edat es pot pilotar en globus? Es pot fer el curs als 16 anys, als 16, el de privat, pilot privat que es diu, que no pots treballar, no pots portar gent, i després hi ha el pilot comercial als 18. Hi ha una escola de pilots que teniu, que coordineu vosaltres mateixos, a les vostres oficines a l'aeròdrom d'Igualada Òdena, no? Sí, l'escola és ultramàgic, no Globus Contiki, però nosaltres, els pilots de Globus Contiki, som parts dels instructors. Hi ha diversos instructors a l'escola i arrel de l'any passat, pràcticament, la llei aèria ha canviat i s'ha unificat a nivell europeu i està agafant molt ressò l'escola d'aquí d'Igualada d'Ultramàgic com a escola internacional. Jo crec que en pocs anys serà la més reconeguda, segur. I per mi també és una part que em motiva molt el formar gent per transmetre una mica aquesta, no només la tècnica de volar i que passin l'examen i tinguin el carnet, sinó tota la cultura aerostàtica. I estem fent gent molt interessant. L'últim que vaig fer era un noi jove de Myanmar. Ve gent de tot arreu. Vam fer dues noies de Malàsia, una noia de Guadalajara, també. Vull dir, no cal que siguin de molt enfora, però que és una vessant de l'aerostació molt interessant. I què és el que es necessita per ser pilot de globus? Quan dura el curs? Com es passa l'examen? Quins són els requisits bàsics? El curs és relativament senzill, diguem. Jo ho compararia amb un títol de patró de barco, de recreatiu o d'ultralleuger, diguem, no? Són la gent que ve a fer-ho molt intensiu dia, fent el curs cada dia teòrica i pràctica, en un mes pots fer-ho i no cal cap requisit físic. Jo diria que tothom qui li passés pel cap, de qualsevol edat dintre dels límits i de qualsevol condició física, ho podria fer. Són unes classes teòriques, un manual que t'has d'estudiar i 16 hores de pràctiques amb un instructor i un vol sol al final, abans de l'examen, i llavors venen examinadors d'Aviació Civil Madrid i ens examinen a l'alumne de teòrica i de pràctica. Aquest pòsit que ha deixat l'European Balloon Festival a Igualada en totes les 21 edicions que de moment porta celebrades ha fet que en percentatge, en comparació amb el nombre d'habitants de la ciutat, sigui un dels municipis amb més percentatge de pilots? Segur, segur. No ho he estudiat bé, en detall, però jo diria que segur que és la ciutat d'Igualada que té més pilots
llicenciats de tot Espanya, segur. Del món no m'atreveixo a dir-ho, però segur. Tenim l'exemple, va sortir al diari el Nel Rodríguez, que és del Manel, un pilot també molt conegut, els dos fills seus, a part, evidentment els d'Ultramàgic també, les quatre filles del Josep Maria són pilots, les dues filles del Carles Lledó també són pilots, i ahir sortia com a pilot més jove, em sembla que té 16 o 17, el Nel Rodríguez, que va participar fins ahir en aquesta edició de l'European. Doncs tothom qui vulgui ser pilot que sàpiga que també hi ha aquesta escola internacional a la seu d'Ultramàgic, a l'aeròdrom, per poder-se formar i endinsar-se en aquest món. Hem parlat del món dels globus aerostàtics, un món d'aventura, o així és com te'l prens tu, que forma part de tota una aventura. Ets també pilot d'ultralleuger, instructor en submarinisme, com hem dit abans, paracaigudista, també fas escalada. Què és per tu ser aventurer? Què vol dir ser aventurer? Per mi, no m'ho plantejo amb aquesta definició, sinó és una mica fer el que vulguis, plantejar-te els teus petits reptes i lluitar al màxim per ells. No? Jo crec que estem molt que tenim el potencial molt poc desenvolupat, no? tant de coco com físic. Jo crec que som capaços de fer molt més del que ens pensem i que la gent no s'hi llença a provar coses. No cal anar a Groenlàndia per ser un aventurer, jo crec. Jo tinc plantejat un vol des d'un punt de Dénia i Eivissa que no s'ha fet mai i és un dels meus reptes i ho tenim aquí mateix. Tinc un altre vol planificat de sortir de casa meva i aterrar a l'Empordà que no s'ha fet, ja he fet els tres trams, he fet d'Igualada a Manresa, Manresa a Vic i Vic a l'Empordà, crec que es pot enllaçar. O sigui, és cadascú posar-se els seus reptes, no tenen per què ser amb globus ni amb escalada, i posar-hi tot el que tens per fer-ho, i cada un es sorprendria molt de si mateix de fins on pot arribar. I de com respons en funció de la situació que et trobes, no? Perquè això també. No, és imprevisible totalment, suposo. És imprevisible i tens sorpreses amb els companys d'aventures que poder penses que els coneixes i fins que no estàs en una situació límit no el coneixes realment i fins i tot de tu mateix. Fins que no et poses al límit, no saps on està el teu límit. També hi ha la banda oposada. Has de conèixer-te tu mateix per saber on està la ratlla, no? Per no fer-ho perillós. Que això molta gent poder pensarà que som temeraris, però nosaltres no ens agrada el risc, ens agrada controlar-lo. I en totes aquestes aventures que portes fetes, has trobat el teu límit? Saps quin és el teu límit? No encara. Jo crec que amb globus, sobretot, com et deia abans, sé segur que es pot volar molt més lluny i molt més alt i molta més estona. I aquí estem. La gràcia del globo que jo he trobat amb altres modalitats és la que deia, que em sembla que no n'acabo de prendre mai, no li trobo el límit. I és anar fent, i és aquí amb el que estem. Doncs Àngel Aguirre, pilot de globus aerostàtics, fundador també de Globus Contiki, empresa de la nostra comarca ubicada a l'aeròdrom d'Igualada-Òdena, i pilot guanyador de l'European Balloon Festival d'aquest any, un dels pilots de la nostra ciutat més reconeguts, amb aquest palmarès d'aventures i de vols en llocs remots del nostre planeta. Gràcies per haver-nos submergit al teu món i haver-nos fet viatjar durant aquesta estona de l'entrevista aquí a la plaça. Acabem sempre amb una mateixa pregunta per tots els convidats. Els demanem quina és la seva plaça preferida. En aquest cas, Àngel Aguirre, amb quina es queda? Ha de ser una plaça d'una ciutat, vols dir, o...? Clar, una plaça urbana, en principi, si no... No són les que més ens agraden, però no, jo em quedaria amb la plaça de l'Ajuntament, fins i tot. Teníem una idea de fer places globeres a Catalunya. Vam pensar, hi ha places d'on es pot enlairar un globus, per les mides, per si té cables, per si té obstacles o no. La plaça de Vic, per exemple, és una plaça on ja tradicionalment s'enlairen globus. De la plaça de l'Ajuntament ens hi havíem enlairat quan hi havia el globus d'Igualada, i arrel d'això vam dir, seria una idea maca veure de tot Catalunya
quines places són possibles tècnicament d'enlairar-hi un globo, proposar-ho a l'Ajuntament i dins de les festes o el que sigui, on es pogués sortir, doncs, poder-les classificar, igual que hi ha les castelleres, no? Doncs una placa com a plaça Globera. La de l'Ajuntament seria una de les maques. Doncs l'anomenem plaça Globera, plaça ja. Globera. Ja Àngel Aguirre, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i felicitats pel campionat de l'European Balloon Festival, i continuarem pendents de els teus propers reptes i de les teves properes aventures. Molt bé, gràcies. Gràcies, i a tots vosaltres us desitgem ja un bon estiu. La setmana que ve comença la programació d'estiu de Canal Taronja Noia. Des de la plaça, doncs, tanquem aquesta temporada 2016-2017, desitjant-vos un bon estiu i esperant retrobar-vos el mes de setembre. Que vagi molt bé.